Benvolgudes famílies, us volem donar la benvinguda al Festival de Nadal d'aquest curs. Sembla que no pugui ser, però ja acabem el primer trimestre i gràcies a tots i totes hem pogut garantir la presencialitat del nostre alumnat i així també el seu dret a l'educació. Molt bones festes, famílies! Ja veieu que hem elegit un lloc molt especial. Així que cuideu-vos molt i així ens podem tornar a veure al gener. Aquest curs, el festival, tractarà sobre les emocions. Les 8 classes d'educació infantil han estat preparant amb molta il·lusió el conte La galàxia de les emocions. Esperem que en gaudiu i que us emocioneu molt. En Lluc n'està tip. La seva germana petita, la Carla, li ha trencat una altra joguina. Es barallen i el pare i la mare no estan contents. En moments així, ell no sap controlar. Crida i pica de peus a terra. Com t'ho fas per estar sempre tranquil? Saps? La Carla de vegades també em posa nerviós quan m'estira la cua, per exemple. T'ajudaré a aprendre a recuperar la calma. Som-hi! Anem junts a la galàxia de les emocions. Estic segur que t'anirà molt bé. En Lluc i el seu gat comencen a preparar les coses, una motxilla per al viatge. Preparem la bossa de les emocions. Cada vegada que sentis una emoció forta, dins la bossa trobaràs unes eines que t'ajudaran a recuperar la calma. D'acord, però què hi fico a dins? El que has de dur és un quadern d'emocions, llapis de colors, papers de colors, tisores, un coixí i unes sabates màgiques. Crec que ja ho tenim tot a punt. Has de saber que hi ha 3 regles que sempre has de tenir presents. La primera és que les emocions són les teves aliades. La segona és que són passatgeres. I la tercera regla és que s'han d'expressar. Has de dir allò que et molesta i el que t'agrada. Has de deixar sortir l'emoció. Si intentes reprimir una emoció, aquesta encara creixerà més. Anem de viatge a descobrir les emocions. Quina aventura! En Lluc i l'Orió aterren en un planeta desconegut i fa una calor espantosa. El terra tremola sota els seus peus. Veuen a 2 amigues que són des de ben petites, la Martina i l'Anna. Un dia l'Anna portava unes ulleres noves i la Martina es va començar a riure d'ella. Al dia següent, la Martina portava una polsera nova molt bonica. A totes les nenes li agradava i li va dir amb to de burla a l'Anna: «Tu no en tens cap». A mi no em sembla bé el que passa en aquest planeta. Et parlaré d'una emoció que potser no n'has sentit a parlar. Es diu empatia. Empatia és tenir en compte els sentiments dels altres, ficar-se al seu lloc, posar-nos a la seva pell. Busca les sabates màgiques dins la motxilla, que els oferirem el joc de les sabates màgiques. Quan s'intercanviïn les sabates, la Martina es convertirà en l'Anna i a l'inrevés. Mira aquests nens i nenes que t'ho explicaran molt bé.
ho entenc. Tenir empatia és caminar amb les sabates d'un altre. M'anotaré al meu quadern d'emocions que puc decidir com tractar els altres, sempre tenint en compte les seves emocions. Preparat per aterrar a un altre planeta? Sí! En arribar a un altre planeta, en Lluc i l'Orió admiren els colors vius i bonics. Hi ha confeti per tot arreu. Mira, Orió, que ves està aquí. Els seus habitants se'ls veu molt feliços. Uns éssers petits i molt curiosos proposen al Lluc jugar amb ells. Ell n'està encantat. Em voldria quedar aquí tota la vida. Això no pot ser, Lluc. Recorda, les emocions són passatgeres. No es pot sentir alegria sempre. Sens dubte, estem al planeta de l'alegria. Mira aquests nens i nenes, que alegres que estan. Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami
Imagino que no cal omplir el quadern de les emocions quan tot va bé. Si vols, pots anotar 3 coses agradables que t'hagin passat avui. Ho pots fer cada nit. Això t'ajudarà a fixar-te en tots els moments positius del dia. L'Orió mira dins la motxilla i treu els papers i el llapis de color. La felicitat es comparteix. Ara escriurem acudits en aquests papers i els amagarem en aquest planeta. Els habitants riuran. Fins i tot quan jo ja m'hauré anat, estic aprenent molt. Avui només visitarem un planeta més. L'he deixat per al final perquè és un dels meus planetes preferits. Que bé! Això vol dir que és una emoció agradable. És una emoció que ens pot produir tant plaer com disgustos. Veig cors per tot arreu i molt d'amor. Som el planeta de l'amor. Tinc la sensació que podria volar. En Lluc treu el quadern de les emocions. Et vull proposar una activitat. Voldria que pensessis en totes les persones que estimes. En Lluc acluca els ulls i pensa en la seva família. El pare, la mare, la germana. També pensa en el seu millor amic. Doncs ara dibuixa cors al quadern i el nom de les persones que estimes dins dels cors. També pots anotar el que t'agrada d'ells. Guaita aquests nens i nenes quan s'estimen. Eso que tú me das es mucho más de lo que pido. Todo lo que me das es lo que ahora necesito. Eso que tú me das no creo lo tenga merecido. Por todo lo que me das te estaré siempre agradecido. Así que gracias por estar, por tu amistad y tu compañía. Eres lo mejor que me ha dado la vida. Por todo lo que recibí, estar aquí vale la pena. Gracias a ti seguí remando contra la marea. Por todo lo que recibí, ahora sé que no estoy solo. Ahora te tengo a ti, amigo mío, mi tesoro. Así que gracias por estar, por tu amistad y tu compañía. Eres lo mejor que me ha dado la vida.
L'amor és més fort quan és compartit. Et planteja un gran repte. Creus que series capaç de fer contentes almenys 3 persones avui? Ostres, és un repte difícil, però l'accepto de bon grat. Som-hi! És hora de tornar a casa. Ha estat un viatge molt bonic, ple de sorpreses i emocions. Ara tindré un munt de coses per explicar.